La segona moció té que veure amb la protecció de les hortes. És una moció que ja en vam parlar també en el seu moment amb la CUP, la presentem nosaltres, però per nosaltres doncs la CUP sempre hi ha estat al costat nostre, però no solament la CUP. També a la campanya electoral, Convergència i Unió va dir que desclassificaria aquest vial. Com això no ho ha posat en el pla de govern, nosaltres ho recordem amb una moció. Si ho hagués posat en el pla de govern, nosaltres no ho hauríem fet. Però si se'ls hi ha traspapelat, nosaltres els hi recordem, i espero, també tot em fa pensar que aquesta moció la guanyarem. És a dir, s'ha de desclassificar el vial que en el pla general, que per cert no van votar nosaltres, però tampoc va votar Convergència i Unió, recordo, el pla general, doncs el posava. Afortunadament, no s'han concretat les expectatives que hi havia per alguns fa 10 anys, 12 anys, i ara el més lògic és fer desaparèixer allò que la realitat ha fet desaparèixer. No? Per tant, que surti del paper allò que la realitat, doncs, com a tal, ha